vaig estar molt contenta, la veritat, de cedir la meva imatge, perquè són aquestes coses que passen en aquests temps, no? Que jo crec que aquesta crisi és una crisi molt positiva, perquè estem una miqueta tornant endarrere en aquell tema del quilòmetre zero, per exemple, que és aquesta línia que hi ha a l'hora de consumir, i acabes trobant tots aquests llocs, i una mica el comerç a Terrassa s'ha sabut reinventar en aquest sentit. S'ha dit la cosa, compro Terrassa, compro el que puc, i el que més aviat compro el que puc, i el que puc ho compro Terrassa, no? Encara que estem en aquests temps.